Enguany, la producció de caqui pèrsimon s'ha reduït un 35% respecte al 2019. Les fortes pluges de la primavera, les noves plagues que afecten la fruita i també la falta de fitosanitaris per a tractar-les són les principals causes de la minva. Tot i això, els responsables de la denominació d'origen Ribera del Xúquer esperen una boníssima campanya per la gran qualitat de la fruita. La colla de Júlia està des de les 9 del matí collint caquis. Enguany, per la pandèmia, són 4 persones menys, però entre els 10 en cullen fins a 10.000 quilos en un dia. Formen part de la DEO Ribera del Xúquer, que compta amb més de 8.000 famílies sòcies a la Ribera Alta i Baixa. Produeixen el 90% de tot el caqui que es cultiva a Espanya. Que en aquest moment parlem de 280 milions, perquè inclemències, el tema fitosanitari, calculem que ens ha disminuït la producció al voltant del 35%. Enguany, estos caquiers produiran menys, però s'espera una bona campanya gràcies a la gran qualitat d'esta varietat autòctona de la Ribera del Xúquer, el roig brillant. Enguany és especialment bo perquè al haver una minva de quilos el tamany és l'adequat i com podeu observar el color i les condicions organolèptiques deuen ser magnífiques. Una altra raó de les bones perspectives és l'augment del consum de fruita com a conseqüència de la pandèmia. Tenim estudis que diuen que el caqui pèrsimon és la fruita de l'eterna joventut. Per tant, estem ben en salut, degut a la seu alt nivell de qualitat, taninos, antioxidants, microelements. La campanya s'ha presentat oficialment este matí, però està en marxa des de setembre i enguany busca potenciar la internacionalització i obrir nous mercats com el de Canadà i Aràbia Saudita.